Tema 19. Funcions del verb sum. Hola, fins ara l'únic valor que havíem trobat del verb sum en oracions és el valor copulatiu, és a dir, quan va acompanyat d'un complement atribut. Aquest és, sens dubte, el valor estadísticament més freqüent d'aquest verb. Això no obstant, el verb sum té dos altres valors, un que s'anomena presentatiu locatiu i un altre que s'anomena possessiu. En aquest tutorial els veurem els tres, el copulatiu, el presentatiu locatiu i el possessiu. Som-hi, doncs. Com hem dit, els valors del verb sum són tres: copulatiu, presentatiu locatiu i possessiu. Quan el verb sum té valor copulatiu, el seu predicat no és verbal, sinó nominal. Els predicats verbals expressen accions o processos. En canvi, els predicats nominals expressen estats del subjecte. En aquests predicats, el verb gairebé no té càrrega semàntica, és a dir, de significat. Observeu que no hi ha gaire diferència de significat entre el sintagma nominal «la casa antiga» i l'oració «la casa és antiga». El predicat nominal està format pel verb sum i pel seu complement natural, l'atribut. L'atribut pot ser un sintagma adjectival o un sintagma nominal. Quan l'atribut és un sintagma adjectival, ha de concordar amb el subjecte en gènere, nombre i cas. Puella strenua est. Est és la tercera persona del singular del present indicatiu de la veu activa de sum. Necessitem un subjecte en nominatiu singular. Puella, en nominatiu singular, és el sintagma nominal subjecte. Strenua, adjectiu que concorda en gènere, nombre i cas amb puella, és el sintagma adjectival atribut. No és un simple complement del nom de puella. Si fos així, aniria davant de puella i no darrere i al costat del verb. La traducció de l'oració és «la noia és valenta». Quan l'atribut és un sintagma nominal, ha de concordar en cas amb el subjecte. Només és obligatòria la concordança en cas, però molt sovint també hi concorda en gènere i nombre. Frumentaria insula balearica est. Est, el verb, és la tercera persona del singular del present indicatiu de la veu activa de sum. Necessita un subjecte en nominatiu singular. El subjecte és el sintagma nominal frumentaria. El sintagma nominal ínsula baleàrica, que és l'atribut, concorda amb frumentària en cas nominatiu, tal com és preceptiu. També ho fa, però, en gènere femení i nombre singular. Formentera és una illa balear. Valor presentatiu locatiu. En aquest valor el verb sum no té atribut i sí dues possibles interpretacions. Una presentativa amb la traducció haver-hi o existir i una locativa en el sentit de ser en un lloc. Amb el valor presentatiu, el verb sum no necessita anar acompanyat per cap complement, però pot portar associat un complement circumstancial, generalment de lloc. Multi montes erant. Erant és la tercera persona del plural del pretèrit imperfet indicatiu de la veu activa del verb sum. Necessitem un subjecte en nominatiu plural. El subjecte és multimontes. Multi és un modificador del nom montes, en concret un quantificador. Encara que hi concorda en gènere, nombre i cas, i que formalment sembla un adjectiu, no ho és. La traducció: hi havia moltes muntanyes. Quan el verb sum té valor locatiu es tradueix per ser.
En aquest valor, el verb sum va acompanyat d'un complement circumstancial de lloc. Si aquest complement és el que dona el valor locatiu al verb sum, hauríem de dir que és un complement de règim verbal i no pas un complement circumstancial. Els complements circumstancials són, per definició, innecessaris. No obstant la reflexió anterior, seguirem considerant aquest complement un circumstancial, perquè, en realitat, aquest valor locatiu no deixa de ser una interpretació diferent en la traducció del valor presentatiu que hem acabat de veure. En la llengua llatina, en realitat, no existeix aquesta diferenciació. Miles barquinone est. Est és la tercera persona del singular del present indicatiu del verb sum. Necessitem, doncs, un subjecte en nominatiu singular. El subjecte és miles. Barquinone, en ablatiu, és un complement circumstancial de lloc. La traducció de l'oració, el soldat és a Bàrcino. En realitat, els valors presentatiu i locatiu són variacions d'un de sol. Quan ens trobem amb una estructura formada exclusivament pel verb sum i el subjecte, només li podem donar un valor presentatiu. Però si tenim una estructura formada pel verb sum, el subjecte i un complement circumstancial de lloc, en teoria se li poden donar els dos valors. Veiem-ho amb un exemple. Multae naves Romae erant. Erant és la tercera persona del plural del pretèrit imperfet indicatiu de la veu activa de sum. El subjecte és multae naves. Atenció, multae no és un adjectiu sinó un quantificador del nom naves. De cap de les maneres no pot ser considerat atribut. Romae és un locatiu i realitza la funció de complement circumstancial de lloc. L'anàlisi sintàctica és aquesta, és una sola i clara, no admet cap dubte. La traducció, en canvi, pot ser doble. Podem donar a sum un valor locatiu, que és el que sembla a primer cop d'ull, atès que hi ha un complement circumstancial de lloc. Moltes naus eren a Roma. Però també li podem donar un valor presentatiu. A Roma hi havia moltes naus. Si el context no ens indica que la traducció ha d'anar en un sentit o en un altre, ambdues són possibles. Hi ha la temptació de dir que, de fet, ambdues opcions signifiquen el mateix, però no és així. Quan dic que a Roma hi havia moltes naus, estic destacant un element quantitatiu. En canvi, quan dic que moltes naus eren a Roma, estic donant a entendre que no hi eren en un altre lloc. Quant al valor possessiu del verb sum, la forma verbal tampoc té atribut, sinó que va acompanyada per un datiu especial, anomenat datiu d'interès o possessiu, que expressa possessió i té una forma especial de ser traduït. Gladius militi est. Est és la tercera persona del singular del present indicatiu de la veu activa de sum. Necessita un subjecte en nominatiu singular que és gladius. Militi està en datiu. Una traducció literal, considerant militi una mena de complement indirecte, cosa impossible, el verb sum no n'admet de complement indirecte, seria l'espasa és per al soldat. La solució del problema és una mica més complexa. Per començar, atribuirem al sintagma nominal militi la funció de datiu possessiu. En passar l'oració al català, traduirem el datiu possessiu com a subjecte, el verb sum com a tenir i el subjecte com a complement directe. El soldat té una espasa. Amb això hem vist totes les possibles funcions o valors del verb sum: copulatiu, presentatiu, locatiu o possessiu.